Hola, bon dia a tothom. Aviam, tinc al cap unes quantes coses que a veure com les lligo perquè m'agradaria ser escuet i dir-les una mica organitzades. Bé, abans que res, com sempre, com cada divendres, el nostre record per tots els companys i companyes que no poden ser-hi per motius diversos i que sempre seran amb nosaltres. Bé, a veure, ahir en la roda de la Pau hi ha unes quantes persones. Les persones que hi heu anat o que teniu coneixement del tema sabeu que al final fem com una petita lectura. I ahir se'n parlava, se'n feia memòria, de que a hores d'ara l'estat espanyol s'estan infringint la meitat, gairebé, la meitat, dels articles de la Declaració Universal dels Drets Humans. Si fem una mica d'història, recordaré que el 1978 l'estat espanyol solemnement va signar la declaració comprometent-se a que formaria part de l'ordenament jurídic de l'estat i que es comprometia solemnement a respectar. Recordem que 3 anys abans el dictador Franco havia mort, el 75, justament demà faran 46 anys, i ahir llegia una notícia en la que deia que encara s'està burxant per a veure si es pot derogar la llei d'amnistia que es va signar per poder tapar tots els crímens dels feixistes durant la dictadura, inclús durant la transició. Per tant, jo veig que hi ha coses que van lligades. Sigui, mor el dictador, allà on deia Tribunal de Orden Público es treu el cartell i es posa Audiència Nacional, i els mateixos jutges que estaven aplicant les normes i les lleis del franquisme al dia següent comencen a aplicar les lleis de la democràcia, per dir-ho d'aquesta manera. Es fa una llei d'amnistia, el 77, el 78, l'estat espanyol signa solemnement el respecte a la Declaració Universal dels Drets Humans, i l'any 2021 resulta que en infringeix la meitat d'elles. I bueno, aquí tenim una mostra molt clara aquests darrers anys de lo que està passant. Em feia referència al Josep, al judici contra el Matías Serracant i tanta gent que s'està veient jutjada i posada davant dels tribunals per un ordenament jurídic en el que s'està aplicant el dret de l'enemic contra una part de la població de l'estat espanyol, que són els catalans, però també contra altra gent quan els interessa. Per tant, és el que tenim, és la realitat. Això ens pot fer pensar que, hòstia, no hi ha manera de treure-se aquesta paparra de sobre, aquestes paparres de sobre, que estan xuclant la sang i l'esforç de tota Espanya, però jo penso que no ens podem quedar en això, no ens podem només quedar en la reflexió sobre això, el coneixement, la queixa i l'amargura de dir, collons, quina gent, que no hi ha manera, no? Jo penso que hem d'intentar anar una mica més enllà i pensar que el que fem, per exemple, aquí a la plaça és important, són petites coses importants que fem i per això les mantenim, i també el pensar i el animar-vos a que totes aquelles petites coses que podem anar fent com a persones i com a grup les fem, perquè a part que ens fa sentir bé, ajuda també que tirem endavant i empenyem cap endavant, perquè això es tracta d'anar picant pedra fins que caigui el que ha de caure. Per tant, una de les coses que us vull recomanar és, per exemple, perquè el feixisme sabem que hi és al carrer, té un nom polític, és Vox, ja ho sabem tothom, i PP, que també hi és, i al darrere ja sabem de Vox qui hi ha. Grans empreses, gent que financia, i ja sabem de qui és aquest partit, sobretot, que és de l'estructura de l'Estat. Ja sabem qui està en les estructures de l'Estat. Per tant, jo us animo, demà, per exemple, què podem fer? Petites coses que podem anar fent per no perdre el fil de la qüestió. Demà a la tarda hi ha una xerrada a les 6 de la tarda al Centre Cívic de Sant Oleguer. Vaig passar-ho al grup de Ho tornarem a fer, ho tornaré a fer. Ho passaré altra vegada. David Carvala és un especialista, és un home que en sap molt sobre feixisme. Farà una xerrada demà a les 6 de la tarda. Us animo a que els que pugueu, us animeu i aneu, perquè va molt bé
encara que sapiguem moltes coses que ens ajudin també a altres persones a donar una visió sobre tota una sèrie d'aspectes que a vegades potser se'ns oblida, no tenim en compte o no acabem de tenir. Està bé que ens ho puguin aclarir. Per tant, animeu-vos, us animo a participar en el debat constituent, els que no ho heu fet. Penso que val la pena. Si volem construir un nou país, un nou estat, una república, hem de fer aquests petits gestos. Jo penso que tots els que pugueu, animeu-vos, si teniu algun dubte en parlem després, de que participeu en el debat constituent. I aquestes petites coses són les que es poden anar també donant ànims per tirar endavant. I molta alegria perquè ja sabeu tothom, ja ha sortit per les xarxes, dels 3 nanos de Lledoners que els havien deixat i que els demanaven 5 anys, malgrat totes les evidències en contra de que no havien fet res, i al final, pel que hem llegit aquest matí, han quedat lliures, i per tant, una alegria, una satisfacció per ells, perquè han estat 5 anys de patiment, com deia el Josep. I res, companyes i companys, sí, i el patiment que això no hi ha manera de poder-ho recompensar de cap forma. Per tant, molts ànims, bon dia a tothom, gràcies i endavant. Vinga.